Al gimnàs de Cardedeu, qualsevol excusa és bona per anar-hi a fer cames, braços o el que calgui. La setmana passada, però, el centre esportiu es va decidir per oferir als seus clients la possibilitat de participar en 12 hores de cycling per enfortir bessons i quàdriceps. Tots aquells que hi volien participar no calia que passessin 12 hores enfilats a les bicicletes, sinó que podien pedalar en sessions d'una hora o 45 minuts, adaptant-se al seu ritme i condicions físiques. Aquesta iniciativa era oberta a clients, tècnics i abonats i fins i tot es podien portar amics perquè gaudissin de la sessió. Els objectius i el balanç semblen molt positius. Una novetat, perquè aquí no s'havia fet mai tanta estona seguida i com un repte per les persones que venen aquí al gimnàs. Tothom que arribés fins a un màxim de 3 hores doncs, tenia un obsequi. Hi ha hagut algunes franges horàries on hem tingut a moltíssima gent. Després, les franges més dèbils, que serien les del migdia, hem tingut poca gent, però en cap moment hem apagat la música i esperem que ara, la resta de 2 hores o 3 que queden, doncs acabem d'omplir al màxim, i almenys que triomfi i que es torni a repetir l'any que ve. Des de 8:45 del matí i fins a 8:45 del vespre van pedalar més de 100 persones sota les indicacions de 12 tècnics diferents. Aquestes 12 hores de cycling demostren que les propostes esportives segueixen aconseguint un gran èxit de participació al poble i que val la pena seguir fomentant l'esport.